Un cop es diagnostica el càncer de mama, nosaltres des d'aquí, des de la primària, ja passem a adreçar-les a nivell hospitalari. Se'ls explica aquí, evidentment, el diagnòstic, se'ls fa el primer acompanyament i ja se'ls organitza tot de forma ràpida perquè comencin el seguiment i el tractament a nivell hospitalari. Això ja funciona per comitès i dintre de l'hospital ja tenen psicooncòleg, tenen l'oncòleg, que de fet es convertirà en el seu metge de capçalera durant 5 a 10 anys en el tema de la mama. Moltes vegades és el primer impacte, no? Perquè som els encarregats de donar el primer diagnòstic. Tant si és una pacient que ha vingut per un bony al pit aquí a la nostra consulta, que evidentment el metge que li ha demanat la prova complementària és l'encarregat d'informar-la. Ja de fet només la paraula càncer ja té un impacte. És una paraula que, bueno, que encara no tenim assumit. I en canvi el càncer de mama és un dels que més es curen i que té tractaments més personalitzats i que van més bé. Però quan dius la paraula, jo de fet quan dono informació sempre intento no dir la paraula càncer fins al final.